La novena edició del Cross de Balaguer, organitzada pel Consell Esportiu de la Noguera amb la col·laboració de la Paeria de Balaguer i del Club Atlètic Maratonians del Segre, ha aplegat aquest diumenge un gran nombre d'atletes que han desafiat la pluja per competir en les diferents distàncies i categories al Parc de la Transegre. Lorena Botanc, tècnica del Consell Esportiu de la Noguera, ha explicat que aquest any s'ha comptat amb un gran nombre de participants inscrits que en les categories de més edat no han fallat a la cita. La pluja només ha aconseguit minvar la participació a les categories adreçades als més petits, ja que la prova estava oberta a infants a partir de P2. En total, s'han comptat amb més de 650 inscrits. Fem una altra edició, en aquest cas és la novena ja, i amb rècord de participants, ja que hem aconseguit els... Hi havia 643 previstos, però hi ha hagut algun adult que a última hora també s'ha apuntat, així que jo crec que vorejarem els 650. Nombre de participants a nivell veterans, jo crec que han complit bastant. Potser ho notarem més de cara als petitanyos, que són categories de 100 participants, amb prebenjamins, amb benjamins, i aquí potser sí que el temps els tira una miqueta enrere. Però la veritat és que de moment aquesta pluja... es fa respectar i ens permetrà gaudir igualment de la jornada. La paera d'esports de Balaguer, Laia Vilardell, s'ha mostrat satisfeta per la resposta de la gent a fer esport, tot i la pluja. Des de la paeria estem molt contents perquè un any més Balaguer aposta per l'esport amb aquest cross escolar. És la novena edició i malgrat que faci un temps una mica així amb una mica de pluja, la gent surt igualment, fa esport i estem molt contents. Els corredors han disputat les diferents categories aconseguint els punts necessaris per a la classificació provincial del circuit escolar de cross dels Consells Esportius de Lleida. A més, com a novetat, aquest any s'ha incorporat al circuit algun obstacle. La recompensa ha estat també la xocolata desfeta per recuperar forces i els premis que han entregat les autoritats locals i comarcals. La jornada s'ha tancat amb la participació dels més petits que han fet els recorreguts adaptats a les seues capacitats.